El primer equip del Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc inicia la fase d'ascens a tercera catalana aquest cap de setmana. Ho fan després d'haver guanyat un dels dos grups de territorial gironina amb força solvència. Només van perdre dos partits i en van guanyar 20. L'objectiu al principi era passar-nos-ho bé. Sincerament, nosaltres anàvem a passar-nos-ho bé. Teníem jugadors molt joves, tenim un nano de 17 anys, després jo que en tinc 22 i després tenim altra gent que en té 46, 40, per allà. I vam decidir anar a jugar territorial perquè, òbviament, no havíem de pagar cap plaça i al final, mira, entre una cosa i altra hem vist que podíem quedar primers i hem anat per aquest objectiu. Per pujar de categoria, en principi, necessitarien quedar almenys tercers dels quatre equips que participen a la final a 4. El Sant Joanenc visitarà aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda al Palamós B i l'endemà, el diumenge, a la mateixa hora, es jugarà el partit de tornada a Sant Joan les Fonts, on el club crida l'afició a ser-hi present. Qui sumi més punts en els dos partits accedirà a la final gironina. Bueno, és un rival que, si es tira de jugadors de primera, ens pot ficar bastant de problemes perquè és un filial, però bueno, els van veure jugar contra l'altre sènior i jo crec que podríem plantar-los cara. Si s'aconsegueix l'ascens, el club haurà de decidir si utilitza la plaça guanyada per tercera la temporada que ve. Sigui com sigui, aquesta final a 4 és un premi pels jugadors del Sant Joanenc i més per aquells que segurament es retiraran al final d'aquesta temporada. Moltes ganes, bueno, alguns ja es poder retiraran l'any que ve i per tant això seria com el seu últim ball, no? Com podríem dir. I jo crec que tenim moltes ganes de jugar-ho. L'altra semifinal la disputaran els altres primer i segon de cada grup, el Begur i el Brancaser.